Sí. Voldríem veure'ns en el nostre espai, el teu paratge preferit. Recorrerem la nit per ser més forts i anar més lluny, desterrar la nostra por. Ballarem quan tu vulguis ballar, ens direm, tu deixa't portar. Me quedaria en la gent que vas coneixent, no? Per ahir, que és el més bonic per a mi. La gent d'ahir que sap les teves cançons, no? Anar molt lluny, no? I això ja ha començat a passar arrel d'aquest disc, no? Que hi haurà algú que ha anat a escoltar la teva música i a cantar les teves cançons a 7 hores de ta casa, saps? Sí, això no Allí, encara que no sàpiguen quin grup és, pues saps que tens gent, no? I així és un poc com que si no saps quin grup va, pues no va ningú a veure'm, no? Tenen clar com organitzar les coses per a que isquen bé, no deixen imprevistos que puguen ocórrer, sinó que ho tenen tot molt ben lligat. Como dos locos en clandestinidad. El tema ha sigut un tema important per al grup, ja que per això arran de que era el tema d'un gran festival, no? Tens aquesta oportunitat de plegar a més gent, que és el que volien, no? Hem experimentat en ritmes nous, no? Diferents, i també era com no sabien com anava a acceptar-ho la gent això, no? Hem volgut llevar-nos les etiquetes i els judicis que hi havia sobre Smoking Souls per a això, deslligar-nos i veure què podíem fer més enllà del que ja s'havien fet. Jo crec que un grup no té que tindre mai ninguna línia, no? És a dir, som un grup de rock i anem a ser-ho sempre. Jo penso que la vida canvia, no? I està clar que tots tenim, pues, bueno, el rock és la música que mos agrada i tal, però també, pues, no sé, n'hi ha altres punts com el pop, l'indie, no sé, molts estils que estem oberts a entrar dins d'aquest món també. I no abandonar. I no abandonar tampoc el rock, clar, o el metal, o el que siga, no? Respira, hoy es siempre todavía. Això ho té que dir la gent, no? Si li agrada més o menys, no? Però nosaltres crec que tenim unes sensacions que són molt guais, entonces estem tranquils, perquè estem fent el que ens agrada. Claro, i ja ens mola i ja està. La flama esclata, espurnes d'un gran foc. Jo crec que els drets laborals dels músics no existeixen, no hi ha. I sí que hi ha que començar a moure's entre des de baix, entre les bandes, per a fer que aquestes coses vagin canviant i no a poc, sinó que vagin canviant ja. Això sempre canvia. Això és secret. N'hi ha alguns grups que no poden dir, però clar que canvia, clar, o sigui, és que venim dient hasta el dia d'avui, pues no sé, difícil, els Foo Fighters, això estan ahí també, però entren altres nous, Foals, l'Estudio Cinema Club, Coldplay, no sé, és que n'hi ha molts, no? per això Amaral també. Molts anys dels 10. I per molts anys de Túria.